donar continuïtat a aquesta fira que ja està per nosaltres molt consolidada i públic sembla que també, perquè realment si el temps acompanya, que és el tot, és un element bàsic, doncs es veu que té molt d'èxit, es veu que puja molta gent, llavors això ens dona bona nota. Bé, ara us explicaran dels amics del Fajol el que està programat. Jo només dic que jo m'ho miro una mica des de fora perquè no estic gaire a l'organització, sóc un mica el lligam de tot, però els amics del Fajol els felicito perquè aconsegueixen mantenir una fira de molta qualitat, una fira que podria créixer i no es vol que creixi per mantenir aquesta qualitat i poder-la organitzar bé amb les nostres capacitats, amb les capacitats que hi ha a Batet, no? Juntament amb l'Ajuntament d'Olot, que bé ens apoya. Però bé, aquesta qualitat i aquest número, que inclús es fomenta un premi perquè les parades estiguin ja no només el producte, sinó l'aspecte d'un nivell que estigui a l'alçada, que es demana, vull dir que això és un molt remarcable. No és per desmereixer altres fires, no? Però la de Batet sí que intentem tenir en un nivell alt. Nosaltres, com a Fira de Batet, estem una mica orgullosos que és una fira que té moltes activitats durant tot el dia. Intentem omplir-la de coses per tots els públics i per totes les edats. Jo, poder com a actes principals, destacaria el pregó, que aquest any serà càrrec d'en Tot i de Can Carbaceres. Destacaria l'exposició d'animals, que és una cosa de les que agrada molt a tota la gent. Destacaria també, tenim un concurs de coques amb uns premis interessants. Serà el primer any que fem un concurs de truc i en fi, demostracions de ball durant el dematí. Tenim demostracions de batre i de ventar el fajol segons el mètode tradicional de sempre. I bé, servei d'esmorzars, dinars a preus populars. És una fira que intentem fer-la al gust de tothom i amb molts actes que agradin a tothom. Com diem, estem molt i molt orgullosos de com ha anat i com està anant. També hi posem molt de la nostra part, doncs, a escollir molt les parades que tenim, que tenim una seixantena de parades aquest any i de les quals un 98% són productors. Que nosaltres creiem que això, doncs, és una manera de promocionar la fira per nosaltres i per ells, perquè molta gent fan productes amb fajol que ho desconeixem i allà poden donar-se a conèixer. I llavors el que deia en Ramon de les parades, sí que procurem que la millor parada, donar-li un premi, perquè la gent tingui aquesta al·licient i aquesta cosa, doncs de posar-ho ben posat les coses, posar-hi fandilles, ordenar-la, que faci goig. Recordar que al dematí els que venen a peu, que pugen a peu des d'Olot i els que no, els que arriben abans de les 11, els més matiners, se'ls hi obsequia amb xurros de fajol i xocolata. I llavors a la tarda també es torna a ser obsequi, les coques que hi ha en el concurs es mengen allà tots plegats a la vora del foc amb un rom cremat.